Bé, doncs el Tribunal Permanent dels Pobles és el que s'anomena un tribunal d'opinió o també un tribunal de consciència. Es va crear a Bolonya el 1979 com a continuació de les experiències del Tribunal Russell de Vietnam, que es va fer als anys 60, i del Tribunal Russell II sobre drets humans sota les dictadures d'Amèrica Llatina, que es va fer als anys 70. L'Elio Basso, un senador italià que hi havia participat, va proposar la transformació d'aquest model de tribunals en una institució permanent, capaç de ser un instrument de reconeixement i de visibilitat per donar la paraula a tots els pobles que fossin víctimes de violacions de drets fonamentals i que entenia que estaven marginats pel dret internacional, que considerava que era cada vegada més al servei dels interessos dels poders polítics i econòmics. I des de la primera sentència que va ser sobre... Tornar-la a fer. Molt bé. Et preguntava sobre això, que ha passat en aquest Tribunal Permanent de Colòmbia que es va fer a finals del mes passat. Doncs sí, en aquesta sessió de Colòmbia que es va fer a finals del mes passat, de fet han sigut 3 dies d'audiències i ara el que està pendent és que el Tribunal emeti la seva sentència en les properes setmanes. En aquesta sessió, un nombre impressionant i divers d'organitzacions socials han denunciat amb molt de detall, amb molta informació, amb moltes dades, amb una documentació molt acurada, la trajectòria de gairebé 100 anys de la història colombiana, en la que han descrit una trajectòria de continuïtat entre, d'una banda, una gran desigualtat econòmica i social de la població i, d'altra banda, el manteniment en el poder real d'unes elites urbanes i terratinents rurals que no volen renunciar a aquesta posició privilegiada i que utilitzen tots els mitjans al seu abast per mantenir-la, inclòs un elevat nivell de violència. Val. El següent que volíem comentar, que m'està donant molts problemes, aquí. Per què aquest Tribunal Permanent dels Pobles que es va dur a terme a Colòmbia portava com a subtítol o com a tema genocidi polític a Colòmbia, no? Quan es parla de genocidi polític a Colòmbia, de què s'està parlant? A què es refereix aquest concepte? Doncs, davant del Tribunal s'ha denunciat que en aquesta trajectòria de la que parlava de 100 anys hi ha hagut un procés deliberat d'extermini físic i de la identitat de tots els grups socials o polítics que han volgut posar en qüestió el model polític social hegemònic a Colòmbia. Aquest model que està sota la direcció d'aquestes èlits político-econòmiques, però també amb el suport històric dels Estats Units i en contra de grups guerrillers, però també de la població civil. I amb la utilització de les forces armades regulars, però també de forces paramilitars. D'aquesta manera s'han causat centenars de milers de víctimes entre les persones assassinades, desaparegudes, torturades i desplaçades forçosament de les seves llars. En aquest procés està molt important la doctrina de combatre l'enemic intern, que permet desqualificar i excloure del model social a tots aquells que el volen canviar. Això implica una construcció política prèvia de qui serà amic i de qui serà enemic, i per això es parla de genocidi polític. Fins i tot l'acord constitucional de Colòmbia, les sales de justícia i pau i la jurisdicció especial per a la pau, més recentment, han utilitzat aquest terme per referir-se en concret a l'extermini del partit polític Unió Patriòtica. Val. I finalment, el que ens quedaria per explicar és de què servirà aquesta sentència que emeti el tribunal. Entenc que d'aquí unes setmanes, d'aquí uns mesos, quins són els límits o quines són les expectatives o quina és la incidència que té la celebració d'aquest Tribunal Permanent dels Pobles, no? Amb la sentència que emeti quan es faci pública. Bé, el Tribunal Permanent dels Pobles no és un tribunal judicial reconegut per Colòmbia ni per cap altre estat. Per tant, no té ni els recursos ni la capacitat jurídica de castigar efectivament ningú i tampoc podria fer-ho, no té els mitjans per fer-ho. Funciona d'acord amb el seu estatut i està format en cada cas concret per personalitats de diversos països que tenen un cert grau de reconeixement social, científic o professional. La seva funció, i és el que esperem que també passi en aquesta ocasió, és donar un espai de veu als que no la tenen,
i amb les seves sentències i la difusió que en fa, fer que aquesta veu no quedi oculta i que es projecti en forma de denúncia pública en l'àmbit internacional, tant davant d'organismes oficials internacionals com amb les xarxes dels moviments socials. A més, el tribunal sempre és un motiu perquè els moviments socials del país on es fa el tribunal prèviament duen a terme un treball important de recollida d'informació, de construcció d'arguments i de reforçament de les seves xarxes actives, diríem, de defensa dels drets humans i, per tant, també compleix aquesta funció d'incentiu per a la pròpia organització. Perfecte. Doncs perfecte. Doncs era això. No sé si vols afegir alguna altra cosa, jo ho deixaria aquí, però no hi ha... No. Per la meva part, no. Vale.